Entre els regals més populars per aquestes festes sempre hi ha la tecnologia. Llavors, l'any 2015 s'ha de pensar, per exemple, en les autofotos, les selfies. Llavors, si us voleu gastar pocs calés, una cosa que podeu fer és comprar-vos un selfie pal, que és un bastó extensible, a la punta hi porta una muntura pel telèfon amb càmera fotogràfica, i llavors, al fer la fotografia des de més lluny, podeu posar més gent a la fotografia. Això costa entre 10 i 30 euros, segons si és completament manual o si porta un botó per disparar-lo amb Bluetooth. Ara, si voleu aprofitar per canviar-vos el telèfon, cosa que probablement esteu pensant en fer, llavors jo us recomano que us compreu un smartphone compatible amb 4G. Llavors jo us recomano dos models que em semblen raonablement interessants pel seu preu. Tots dos costen menys de 250 euros. Un és el Nokia Lumia 735. A part, la gràcia que té, té una càmera frontal de 5 megapíxels, però la gràcia que té és que la lent, l'objectiu, és gran angular, amb la qual també podeu incorporar més gent dins de la fotografia. A més, una cosa que té és que aquesta carcassa que porta incorporada permet carregar el telèfon sense cable, es carrega sense fils. L'altre telèfon que em sembla interessant per fer autofotos és el Huawei Ascend P7. Aquest, la gràcia que té és que la càmera frontal, la de fer autofotos, té 8 megapíxels, que és més resolució que la que tenen moltes càmeres principals d'altres telèfons. I a més té una modalitat de selfie panoràmica, que és que tu fas tres fotografies així per agafar el màxim de gent possible i ell les ajunta amb una de sola. Si us voleu gastar més calés, llavors ja us en podeu anar amb un monstre com el Samsung Galaxy Note 4. Ja estem parlant d'un altre peu, estem parlant al voltant de 700 euros. És el que en diuen un telèfon, perquè està a cavall entre el telèfon i la tauleta. Aquest concretament té aquest llapis per dibuixar i prendre notes a la pantalla. Aviam, si teniu més calés, ja que esteu posats amb 700 euros de telèfon, potser us podeu plantejar un dron, un regal que és tecnologia punta. És un quadricòpter, un avió d'aquests controlats a distància. Parrot en té un que es diu Vivop Drone, que costa això, de l'ordre de 500 euros, però voldreu gastar-vos 400 més pel comandament a distància, que us permetrà controlar-lo amb la vostra tauleta, perquè l'aparell i la tauleta es connecten amb una wifi que l'aparell porta, i a més hi podeu endollar unes ulleres de realitat virtual per veure el que està veient el vostre avió mentre es vola. És important tenir en compte que aquest avió de Parrot porta una càmera de 14 megapíxels, vull dir que la qualitat d'imatge és espectacular. I un altre producte que també pica una mica en quant a preu, però que també és tecnologia punta, és una impressora de 3D. Hi ha empreses com En3D que tenen impressores domèstiques que estan al voltant dels 700-800 euros. També és una altra cosa, doncs, que amb la qual podreu imprimir qualsevol objecte del qual tingueu el plànol. Un altre regal que jo diria que pretén ser bastant popular aquest any són les coses que es porten al canell. Això és una Fitbit Charge. És un braçalet registrador d'activitat física, és a dir, compta passes i mesura la qualitat del son. També us parlaran de rellotges connectats, el que diuen smartwatches. Això és un Samsung Gear S. Aquest és molt sofisticat perquè fins i tot porta una targeta de mòbil i el pots fer servir de telèfon sense necessitat de connectar-lo a l'smartphone. Finalment, si ja és molt tard per anar de compres o us fa molta mandra perquè ja se us acosta, els Reis no arriben a temps, el que podeu fer sempre, hi ha la socorreguda solució de les targetes regal, dels xecs regal. Podeu anar a la web de moltes empreses, aquesta és Apple, per exemple, això és una targeta regal de 10 euros d'iTunes, que li doneu a algú i aquest algú es podrà descarregar doncs, música o aplicacions mòbils de la botiga d'Apple per 10 euros. Però això també ho podeu fer a les webs d'altres empreses com Spotify, la Xbox Live, la xarxa de jocs de Microsoft, o la xarxa de jocs PlayStation de Sony, o també a la mateixa Amazon. A la botiga Amazon vosaltres podeu comprar un xec regal descarregable del valor que vosaltres vulgueu, li doneu a la persona a la qual li vol fer regal i ell es podrà comprar el que més li vingui de gust, sigui o no tecnologia. En qualsevol cas, desitjo que es portin moltes coses als Reis.